nosaltres també. Per què no fotem tots al camp? A mitjanit, el sergent Tony i el seu batalló Manchester encara havien d'arribar a la seva posició a la línia del front. No hi ha res més desesperant que caminar 2 o 3 quilòmetres parant-se cada 10 o 20 metres, sobretot quan estàs en una cua llarguíssima d'homes cansats i portes un fusell i més impedimenta penjada al cos. Vinga, va! Ara quin problema hi ha? No es pot passar, sergent. Tu i tu, aparteu aquests homes! Ho sento, company. Fins a les 2 de la matinada, el batalló Manchester no va arribar a la seva posició. Per què collons ho portes, això? Per res. I també porto això. Que m'aixeques la camisa o què? Quan vegis el que porten els alemanys no riuràs. Uns ganivets, així de llargs. Beu-t'ho. Gràcies. Les ordres ja han arribat. L'hora 0 són les 7:30. N'he sentit uns que cantaven la marsellesa abans. Ja saps què? Sí, sé què és. L'aviso que a mi m'importa un rave a França. Que se la quedin els alemanys. Però ara que hi som, no ens en fotran fora. Com molts, el capità Charlie May havia pensat en la possibilitat que no sobrevisqués a la batalla. No m'haig de permetre pensar en coses personals. Aquí no hi ha lloc per això. A més, desmoralitza. Però no vull morir. No ho dic per mi. Si m'haig de morir, hi estic disposat. Però pensar que potser no us tornaré a veure a tu i a la nostra nena. Em fa venir cagarrines. Sóc incapaç de pensar-hi sense perdre la serenitat. Podria ser que quan llegeixis aquestes ratlles només tinguin per a tu un interès relatiu. Però, d'altra banda, també podria ser que fossin el meu últim missatge. Pensa durant tota la vida que us he estimat a tu i a la nena amb tot el cor. Que
vosaltres dues, tresors meus, ho heu estat tot per mi. Prego a Déu que sàpiga complir el meu deure. Perquè sé que tu no acceptaries que no ho fes. Dissabte 1 de juliol de 1916. Els britànics es preparaven per llançar la seva ofensiva més important en la guerra. El seu exèrcit de lleva, sense experiència al camp de batalla, estava a punt d'afrontar la gran prova. El sergent Towney contemplava la traca final del bombardeig de les línies alemanyes. No era un soroll, sinó una simfonia. I no es movia, sinó que estava quieta sobre nostra. Era com si l'aire estigués carregat d'una passió immensa i dolorosa que esclatava en gemecs i sospirs. Si alçaves la vista, quedaves aclaparat pel recargolament dels elements que teníem a sobre. «15 quilòmetres al nord, el segon batalló Middlesex era el que havia de recórrer més distància. 750 metres de terra de ningú, coneguda com la Vall Pastosa. El segon tinent Alfred Bundy havia acabat la formació d'oficial 3 setmanes abans i escrivia un diari de la seva vida al front. Tothom dona per fet que no hi haurà resistència. El nostre bombardeig ha durat dies i sembla que les línies alemanyes han quedat arrasades. Segur que allà no hi queda res viu. Tinent! I els seus homes què? Fàcils baixar d'allà! Si serà una passejada! Això tregui-s'ho del cap! Fàcils baixar ara mateix! A la línia del front britànica, la traca final del bombardeig va fer pujar l'optimisme. En una anotació d'última hora, el capità Charlie May expressava una inquietud que no reconeixia públicament. És cert que la nostra artilleria ha destrossat les seves trinxeres del front, però sembla que encara no hem pogut inutilitzar les seves metralladores. Ara mateix les seves bales ressegueixen el nostre parapet. Espero que no n'hagin matat gaires dels nostres quan arribi la nit. Arthur Burke ja havia enviat al germà que tenia a Anglaterra una carta que ell sabia que potser seria l'última. Estimat Reg, aquestes ratlles són molt especials i vull que les guardis fins que tornis a rebre notícies meves. Per ara tot va sobre rodes. Tothom està content i tots confiem que la sort ens somriurà. Dóna records molt sincers als meus nombrosos i bons amics. I fes una abraçada a la mare, la Tot, el Monty i els petits. Espero que això sigui una reveure i no un adeu. El teu germà que t'estima, Paddy.
El que més temia Richard Towney era no complir el seu deure. I si perdo el cap i faig mal a algú? Dóna-me-la, Jimmy. I si les cames agafen por i no es volen moure? No hi ha dubte que caminem entre precipicis i que ningú no s'adona de la podridura que porta dins fins que rebenta.